Hola, bona nit. Hola. És la piscina de Calella? Sí? Miri que el truco d'aquí de l'Hospital de Sant Jaume. Sí, sí. Que podria parlar amb el que se'n cuida de manteniment? Ens han arribat 12 nens Sí. amb picor a la pell i tos molt forta. Un moment, sisplau, que truco de seguida. Vale? Bona nit. Hola. Vostè és el de manteniment? Sí, fins ara. Això de quin departament és? Dermatologia. El doctor? Sí, Josep. Quin doctor? Josep Anton. Facin cas perquè se m'acaba de desmaiar una davant, faig fora tothom de la piscina. Bueno, És important, eh? jo tinc aquí dintre ple de gent i ningú té cap problema. No, a veure si es començaran a desmaiar. Mira, ara s'ha caigut el segon. Infermera! Perquè, lògicament, això no es fa. Això no es fa. No, més aviat diria que no.